Que vols? Quintanilla. Ole, el Oh Déu, que heu fet totes les coses amb saviesa i amb la vostra benedicció heu concedit tot. Aquí tenim en Lluís Masoliver, de veu dels organitzadors amb el seu carruatge. Seguidament tenim en Lluís Puig, que ve de Salitja, amb un carruatge. També tenim un altre, que és l'Àngel Plantalec, que ve de Salt. Benvingut a la capellana. En Josep Maria Gós, que ve de Riumors. Acompanyat també de l'Antoni Canadell, que és el de Peralada. Seguidament tenim, em penso que és el de Serinyà i ara està passant en Joaquim Torró de l'Esquirol, en Serralbo, que ve de Banyoles, amb un carruatge amb un seu company. Aquí tenim a l'Arquives, que ve de Banyoles. Oh, oh, oh.
benvinguts a la cavallada del Bot, el Sant Antoni. Agafa bé, la meva filla. Sí, amb tanta sombra aquí dintre i tots aquí al sol. Hi ha coses que es poden fer aquesta vida, però això... Aquí tenim una colla ben grossa, que venen, que és la Quilleta, ens porten 44 cavalls. Mare meva. Una gran colla. La número 3 és la meva filla. La número 3. Nena, aquí home, mira càmera. Que m'agrada de grau. Thank you.